La mostra de pessebres de l'Associació de Veïns del barri de Vic Nord ha tancat la seva 8a edició amb un gran èxit. Més de 8.000 persones han passat pel Centre Cívic Joan Triadú per veure tots els diorames i pessebres exposats durant les festes de Nadal, superant la xifra més alta de l'any passat, que es va quedar en poc més de 5.500 visitants. La valoració és molt bona perquè hem tingut 8.550 aproximadament persones visitants i que ha sigut el rècord de tots els anys. Portem des del 2016, menys els 2 anys de pandèmia, que vam fer pessebres al carrer. Bueno, les botigues, més ben dit. I ara doncs, hem pogut fer la 8a edició aquí. És clar, aquí hi ha una representació de molts tipus de pessebres i maquetes, de tots estils, perquè pensa que són molts pessebristes d'Osona i, és clar, cada un té el seu estil. N'hi han de clàssics, n'hi han de tipus maqueta. Vamos, no conec jo, no puc dir més detalls, però en són molt macos i són molt artístics. Aquesta associació no té ànim de lucre i any rere any intenta apropar la cultura pessebrista a casa nostra. Per finançar-se han portat a terme una llumineta on tots els visitants podien apuntar-se per optar a un premi. Divendres passat, coincidint amb la clausura de l'exposició, van anunciar els noms dels 4 guanyadors. Per ajudar-nos a finançar les despeses de l'exposició, fem això de la llumineta, que doncs, són uns números que després es rifen, la gent paga 2 euros, i llavors després això agafem els 3 números últims, les 3 últimes xifres dels sortejos de la 11 diaris, el dia 8, 9, 10 i 11 de gener, i repartim els 4 premis que han tingut a bé donant-nos una sèrie d'empreses d'aquí Vic i de Gurb. Ara l'Associació de Pessebristes vol tancar un acord amb l'Ajuntament de Vic per poder trobar un local on poder preservar aquestes creacions durant tot l'any i poder-les exposar durant les festes de Nadal. Mireu cap aquí, sisplau.